El nostre nom comercial és Mediterranean, i portem des del 1999 que importem producte bàsicament de Catalunya, tant com podem, cap aquí. Som importadors i fa molt de temps que fem els eventos en Prodeca. El públic americà d'entrada li agrada, perquè és un producte nou, perquè és un producte de qualitat, però tens que entrar molt a lo que és la part una mica educacional, per poder-los explicar exactament. Hem d'entendre que és un producte que és el que diuen aquí un niche, perquè és un producte que no és per tothom. És un tipus de producte d'alta qualitat i que sempre tens que una mica veure com el xef el pot tractar. Llavors, el que fem molta presentació de producte, ens esmerem molt en que el producte arribi al client final i si treballem amb empreses com distribuïdores sempre intentem veure. O sigui, si el portem nosaltres directament als xefs, intentem que el xef el pugui tractar bé i oferem tot tipus de suport. Quan ja es tracta de treballar amb distribuïdora, llavors el que intentem és treballar amb distribuïdores no de gran envergadura, perquè llavors es perd molt la qualitat del producte entremig. O sigui, no te'l saben transmetre el que realment el producte és. Com us ajuden aquests? De fet, ens ajuden. O sigui, primera perquè és anar posant el granet i anar-lo donant a conèixer. Segonament perquè som catalans i llavors ensenyar el producte català sempre és una joia per nosaltres, però al mateix temps Prodeca els organitza molt bé. O sigui, nosaltres hem estat a Napa, hem estat a Miami cada any, hem estat aquí als Estats Units, aquí a Nova York, hem estat a Washington, D.C. i sempre procurem ensenyar producte que d'una manera entri una mica en harmonia amb el que fan. I bé, ja ens ha anat bé. Sempre hi ha algun xef, sempre surt alguna cosa i mica en mica anem fent això. Portem moltes marques catalanes i intentem fer-ho el màxim bé possible per donar a conèixer el producte.